Moltes gràcies, vicepresidenta. A continuació, tenim la interpel·lació al Govern sobre la política retributiva dels consellers, els alts càrrecs, el personal eventual, el personal directiu de les empreses públiques i els diputats i altres càrrecs electes de les administracions públiques catalanes. Presentada pel seu grup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, té la paraula l'il·lustre senyor Antoni Strubell. Gràcies, molt honorable senyora presidenta, molt honorable vicepresidenta del Govern, diputats i diputades. Avui voldria introduir en aquesta cambra un tema que ens afecta a tots. No és un tema de crítica en el Govern, sinó més aviat és un tema d'autocrítica global, espero que prou original per presentar-se en aquesta cambra. Vivim en uns moments en què de tots és sabut que la credibilitat de la classe política està sota mínims. Fa molt de temps que en tenim indicis. Aquesta impopularitat de la classe política i la seva falta de credibilitat segurament té algunes raons justes i algunes injustes, però lògicament ens hem de centrar en les justes. Constatem en els darrers temps que hi ha un autèntic allunyament de la ciutadania envers els polítics i això es detecta en nombroses enquestes i estudis. Elecció rere elecció hi ha un progressiu augment dels vots en blanc i els nuls i van apareixent nous partits que intenten canalitzar i donar respostes a la classe política tradicional que s'ha pogut anar allunyant de la ciutadania. Un altre indici el vam poder viure ahir mateix en aquest Parlament amb l'intent d'una part dels indignats d'aturar el normal funcionament d'aquesta cambra, cosa denunciada per tots. Entre tots hem de fer passes per tal de trencar aquesta tendència. Hem de fer que la ciutadania recuperi la il·lusió per la política, que senti que els polítics i la política els som útils i propers, que els escoltem i que podem solucionar els seus problemes. En aquest sentit, cal que des de les institucions catalanes engeguem entre tots i amb urgència mesures de regeneració democràtica. Una sèrie de mesures que han d'anar, al nostre parer, en la següent direcció. Hem de donar una imatge i una realitat i fer una realitat d'austeritat. Els responsables polítics hem de donar exemple i ser austers en les despeses que ens afecten. I ho hem de fer sempre, però molt especialment en l'actual situació de dificultat que estan passant tantes famílies i sectors socials del nostre país. Hem d'oferir, hem de garantir proximitat. Cal cercar fórmules per apropar els representants polítics a la ciutadania. Cal que no perdem el contacte amb la ciutadania, amb les seves problemàtiques, amb les seves il·lusions. Un tercer factor molt important seria el de la participació. Tenim una ciutadania adulta, activa i cívica que vol prendre part de les grans decisions que afecten el seu país o el seu municipi. Cal, per tant, desenvolupar mecanismes de democràcia participativa, com ara hem tingut recentment l'exemple de les consultes populars, completant-la amb la democràcia representativa. Crec que calen importants canvis a la llei electoral i ja fora hora que a Catalunya abordéssim aquesta responsabilitat.
I un cinquè factor vital d'introducció és el tema de la transparència. Hem de posar a disposició de la ciutadania el màxim volum d'informació necessària possible. Aquesta informació l'hem de fer pública i fàcilment accessible. És per això que el grup de Solidaritat creu que si emprenem un seguit de mesures en aquesta direcció, podrem començar a recuperar la confiança i l'escalf per part de la ciutadania. No donem tants de trumfos en el Polònia. Siguem valents i canviem coses que el poble està exigint que es canviïn. Avui la nostra interpel·lació concreta, honorable senyora vicepresidenta, té relació amb dos dels principis que esmentàvem abans, elements que ens afecten a tots per igual, austeritat i transparència. És per això que Solidaritat Catalana per la Independència fa la següent interpel·lació al govern, amb aquestes preguntes. Voldríem demanar, senyora vicepresidenta, quin és el capteniment del govern en aquests moments en relació a la política retributiva dels consellers, alts càrrecs, eventuals, personal directiu de les empreses públiques, així com dels propis diputats del Parlament i altres càrrecs electes de les administracions públiques catalanes. Com bé deuen saber, el passat 3 de maig de 2011, el nostre subgrup va fer públiques les retribucions de tots els diputats i de totes les diputades al Parlament de Catalunya. Ho vam fer amb afany de transparència. Però és ben trist que aquestes informacions no hagin estat públiques i que no estiguin a l'abast de la ciutadania. I nosaltres ens preguntem per què. Al Regne Unit, a França, a Alemanya, els ciutadans tenen accés directe a saber les retribucions de cadascun dels càrrecs públics electes. Aquí és una cosa molt difícil de conèixer. Com pot ser que aquesta informació no sigui pública i publicitada per a donar exemple de transparència? Preguntem per què tenim alguna cosa a amagar o avergonyir-nos pels sous que percebem els diputats? Penso que no hauria de ser així. Per què molts diputats i diputades cobren uns complements de càrrec desorbitats per a tasques que no suposen ni gaires hores de feina ni gens de responsabilitat moltes vegades, tenint en compte que el sou base que cobrem ja és prou digne? I per què no es fa públic tot això? Com pot ser que es donin situacions tan surrealistes com que un diputat que visqui a la ciutat de Barcelona percebi una indemnització anual de 21.605,22 cèntims d'euro per desplaçament, 21.000 euros de desplaçament per a desplaçaments dins de la ciutat i exemptes de tributació. Això és de molt mal explicar davant dels que ens voten, davant de la ciutadania. Li posaré un exemple molt clar, senyora vicepresidenta. Com pot ser que el conseller d'Interior, Felip Puig, per donar un exemple, que va amb cotxe o helicòpter oficial i escorta, cobri d'aquest Parlament, d'aquesta casa, un complement per desplaçaments superiors a 21.605 euros anuals exemptes de tributació? Com ho podem explicar això a la ciutadania? Però és que, a més, com vostès sabran, el meu subgrup va presentar a la mesa del Parlament, fa poques setmanes, una sèrie de mesures de retallades en les retribucions dels diputats i les diputades d'aquesta cambra. Una reducció que suposaria un estalvi als catalans i a les catalanes de prop de 5 milions d'euros l'any. Doncs bé, jo voldria demanar
per què aquesta proposta ni tan sols ha estat considerada per la mesa, la qual va adduir que en el moment present no escau considerar la proposta. Un nou ara no toca. I nosaltres des de Solidaritat demanem, si no s'escau ara, amb tot el que està plovent, quan s'escaurà això? Quan s'escaurà això? Per tant, ens preocupa que ni tan sols es prengués en consideració la proposta. I vull anunciar que des d'ara en endavant, cada any, des del nostre grup, farem públiques les retribucions de tots els diputats i les diputades, si no ho fan vostès. I també invitem a la generalització d'aquesta praxi tan democràtica a totes les àrees del nostre govern i del nostre Parlament i administració pública. Aquest, els diputats, n'és un exemple, però es pot estendre a d'altres càrrecs polítics, com és el cas dels consellers, alts càrrecs, etc. Molt honorable senyora vicepresidenta, creiem que cal ser molt transparents pel que fa als nomenaments d'alguns càrrecs i les retribucions que perceben. A més, aquestes retribucions han d'estar justificades per les tasques que s'han de desenvolupar. Ho devem en els nostres electors i en tots els ciutadans. Gràcies.